La ponència de l'arquitecte i urbanista vegenc Jordi Ludevit sobre les oportunitats i els reptes que suposarà la intel·ligència artificial al món de l'arquitectura obria aquest matí la tercera edició de la Fira de l'Energia i la Construcció Sostenible. Ludevit, que en aquest salt tecnològic hi veu més oportunitats que amenaces, ha desgranat 28 paraules com ChatGPT, Big Data o biaix algorítmic que considera clau per entendre un nou paradigma que obligarà a revisar el marc ètic de l'arquitectura. També sabem que primer va ser el punyal i després va ser el no mataràs. Això és una cita de Kant, que és clàssica quan es parla d'aquestes coses. És a dir, que la tecnologia sempre va pel davant i que després ve la regulació ètica, que serà lenta, que serà complexa, atzarosa, turbulenta, amb una quantitat enorme d'errades, però que serà. Passades les 11 era el conseller d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, David Mascort, qui arribava a la capital catalana per inaugurar oficialment la fira. Acompanyat de l'alcalde de Vic, Albert Castells, i del diputat de l'àrea d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona, Marc Serra, el conseller ha recorregut tot l'espai expositiu de la fira, on una cinquantena d'empreses presenten els seus projectes, i l'espai Àgora, una zona on artesans i artesanes mostren tècniques tradicionals. Amb la fira ja inaugurada, Mascort ha parlat d'Osona com una comarca referent en la producció d'energia sostenible i la bioconstrucció. I aquí, a Osona, està molt bé que feu una fira com aquesta, està molt bé que la continueu fent i està molt bé que la feu més gran, perquè si a algun lloc del nostre país estan passant moltes coses a l'entorn de l'energia, és a Osona. Ja sabeu que nosaltres hem tret una convocatòria per impulsar cooperatives, comunitats energètiques en forma de cooperativa al nostre país, i dels 60 projectes, 30 són d'Osona. Per tant, esteu fent molta feina, estem fent plegats molta feina i és imprescindible que això s'estengui arreu del país com una taca d'oli. En plena revolta pagesa, el discurs de Mascort ha inclòs picades d'ullet a la comarca d'Osona, però també als pagesos del país. El problema fonamental és que no es guanyen la vida i hem de buscar la fórmula perquè es guanyin la vida, sigui posant transparència al mercat amb els preus, sigui fent que els productes que vinguin de fora compleixin les mateixes condicions que els nostres, sigui facilitant-los la vida i no posant-los més difícil des de les pròpies administracions, però al final la qüestió principal és que hem de ser capaços que es guanyin la vida i posant en valor la fusta, per exemple, per construir, segur que els que van a bosc, que els propietaris forestals es guanyaran més bé la vida i serà més fàcil viure arreu del país. Una de les novetats de l'edició serà la primera trobada de dones constructores, una proposta que ha de donar visibilitat al paper de la dona en el sector de la construcció. Es desplegarà demà divendres a partir de les 4 de la tarda i reunirà una trentena de dones dedicades a l'Ofici de la Construcció a Catalunya que explicaran el seu ofici des d'una perspectiva femenina. Dinamitzarà la trobada l'activista i arquitecte Itziar González.